que a més, a Reus passen com gairebé sempre 1000 coses. Però realment els dos personatges, dues persones que tenim amb nosaltres avui, val la pena de ser-hi tots plegats. Ells són coneguts de tots nosaltres, estan a casa seva, tots dos són filòlegs, professors universitaris, comparteixen la passió per la literatura però avui ens ha reunit la Montserrat Corretger. La Montserrat Corretger ens ha reunit per presentar-nos la seva segona novel·la, que ja va estar presentada a Reus abans de Nadal, que avui tenim aquí els presentadors, benvinguts. Ernest i Erika. Aquesta és la seva segona novel·la. La primera ens va sorprendre gratament, Pensió d'Alemanys, una novel·la totalment molt ben documentada que passava abans de la Guerra Civil i que explicava la importància i la vitalitat del Reus del moment i que aquesta d'alguna manera podria ser una segona novel·la i fins i tot potser hi haurà una trilogia, si anem així. I que aquesta avança, o sigui, si allò era tot bonic, tot vitalitat, doncs aquí ens trobarem un Reus franquista, fosc, i una Europa també de després de la Segona Guerra Mundial amb relacions de reusencs d'aquí i d'allà. Realment, abans ella em deia que és una novel·la per llegir-la a poc i en calma. Ella ara ens ho explicarà. Però tots els que som aquí segurament xalarem molt perquè en paraules de Miquel Bonet, que tots el conegueu i sabeu que és un home que no diu coses agradables així massa sovint, més aviat és una persona molt crítica, diu que a partir d'aquesta novel·la podem afirmar que Reus ja té la seva gran novel·la i que en això li hem passat la mà per davant a Barcelona. Per tant, ell la qualifica amb una crítica molt bonica que fa al país i la critica com la gran novel·la de Reus. Per tant, segurament passarem una estona parlant de literatura en majúscules amb tots dos professors universitaris, filòlegs i amants de la literatura. Quan vulgueu. Josep. Bé, bon vespre a tothom. Doncs ja hi tornem a ser. Fa exactament 3 anys menys 3 dies, el 14 d'abril, dia de la República de 2023, presentàvem aquí la primera novel·la de la Montserrat Corretger. Aquesta, La pensió d'Alemanys. I com que qui fa un test ne fa 2, doncs la Montserrat Corretger ens ha obsequiat amb una segona novel·la, aquesta que presentem avui, Ernst and Erika, que és en molts sentits una continuïtat de la primera. Ara la mateixa presidenta ho apuntava ja, si la primera transcorre en el període cronològic entre 1921 i 1939, aquesta segona, la que presentem avui, transcorre entre 1953 i 1969. Evidentment, el marc espaial és el mateix, Reus. En aquest sentit, doncs, també hi ha continuïtat. Aleshores, entrant ja en l'anàlisi més detinguda, a veure, és molt difícil parlar d'un lloc des d'aquest mateix lloc i sobre el tal lloc, perquè el risc que se'n pot derivar és el que anomenaríem la endogàmia, és a dir, la manca de perspectiva. En aquest sentit, en la història de la literatura hi ha alguns casos d'un recurs per evitar aquest risc de l'endogàmia, de parlar sobre els nostres formatges, els nostres costums i les nostres danses. 3 precedents il·lustres. Montesquieu, que publica les lletres perses el 1721, tot el segle XVIII. Voltaire, l'Ingénu, el 1767, i en l'àmbit espanyol, Cadalso, Cartes Marruecas, de 1793. Tots 3 autors, repeteixo, tots 3 evidentment del segle XVIII, parlen de les respectives societats de França també i d'Espanya.
però per evitar aquest risc de l'autoemmirallament se serveixen tots tres grans autors francesos, o dos francesos i un d'espanyol, del recurs de parlar d'aquestes seves societats des de l'òptica d'un nouvingut, d'un foraster, que doncs fins i tot és en bona mesura exòtic. Un persa, un marroquí, etc. I això aleshores evita el risc que és de l'endogàmia. D'aquest recurs ja se'n va servir molt bé la Montserrat Corretger en la seva primera novel·la i ara, sempre des de la continuïtat que representa aquesta segona novel·la, continua servint-se d'aquest mateix recurs. El recurs és parlar de Reus sobre Reus des de Reus i entorn de Reus, però la pauta que marca aquesta alteritat, aquest enraonar de Reus des d'una òptica que no sigui estrictament ganxeta, endogàmicament ganxeta, és la de remetre's a un fet històric que prou que deveu haver llegit o deveu haver sabut per la tradició oral del poble, que constituïen un grup d'estrangers, la major part d'ells germanòfons, suïssos, que treballaven en aquell Reus encara ja pràcticament era encara, però feia poc temps que havia deixat de ser la segona capital de Catalunya, treballaven aquí a Reus com a corresponsals de moltes empreses reusenques que doncs tenien els seus productes destinats a l'exportació i aleshores doncs aquests corresponsals germanòfons la majoria tenien cura de la correspondència amb els destinataris de les exportacions aquestes de les empreses reusenques. Dit tot això, aleshores també ofereixen aquesta visió altra. Són uns estrangers que conviuen entre ells però que també conviuen amb els autòctons, és a dir, amb els reusencs. I aleshores doncs, això atorga aquesta pauta de distanciament que doncs, s'inscriu, com us deia, en la mateixa línia que van iniciar al segle XVIII aquests tres autors, Montesquieu, Voltaire i Cadalso. Aleshores, es tracta també de combinar, com fa de manera molt reeixida la Montserrat Corretger, els personatges reals, les dramatis personae, en aquest cas, de la novel·la, combinar els personatges reals, els llocs reals, tots ells reusencs, vinculats d'una o altra manera amb Reus, combinar-ho amb d'altres personatges de ficció. Això, aleshores, ens aporta, sobretot si som ganxets, no tan sols els ganxets, però bé, ens aporta una de les fonts de plaer literari, que és el que, en grec, d'ençà Aristòtil, que és la base de tot això de la literatura, en diem l'anagnòrisi. Què vol dir l'anagnòrisi? És el plaer de reconèixer, de retrobar-te persones o situacions o indrets coneguts, reals, però trobar-te'ls en un altre plànol, el plànol de la ficció, de la fabulació. I aleshores, doncs, ens trobem, sense moure'ns ara ja concretament d'aquesta segona novel·la, que qualsevol ganxet o persona mínimament coneixedora de la realitat reusenca experimenta aquesta anagnòrisi, aquest plaer de reconèixer en el plànol de la ficció persones tan reals, entre d'altres, n'hi ha moltes, com ara Josep Iglesias, Joaquim Santa Susanna, el Ramon Amigó, el Xavier Amorós, la nostra entranyable i enyorada Mari Martorell, mossèn Muntanyola, etc, etc, etc. També ens trobem, aleshores, referències, no únicament a persones, sinó a entitats reals. El centre de lectura, aquí on som ara, i que ens presta, com sempre, el seu anfitrionatge, o, per exemple, el Círcul dels senyors, certament, i aleshores totes aquestes mencions de gent real, d'entitats reals que coneixem o que d'una o altra manera ens sonen, trobar-les fabulades en una novel·la ens produeixen aquest plaer de l'anagnòrisi, és a dir, el reconeixement d'allò ja conegut però situat en un plànol diferent, aquest plànol altre que sempre és la literatura. Hi ha, però, també una altra possible font de plaer en això de la literatura,
i permeteu-me que continuï dient un grec, que és la base de tot, que és la gnosi. És a dir, no la anagnòrisi, el reconeixement, sinó la gnosi, el coneixement. Coneixement de què? Pel que fa a dramatis personae. Doncs coneixement de personatges més o menys ficticis, més o menys inventats, però que tot just per això ens estimulen la imaginació, perquè són personatges que haurien pogut existir encara que en aquest cas siguin fruit de la inventiva de la novel·lista i que resulten, entremig d'aquests personatges reals, d'aquests indrets reals, absolutament versemblants i del tot coherents. Per tant, doncs, això pel que fa a la situació, a les dramatis personae, en aquests anys ja que són doncs els de la no immediata postguerra, sinó els de la segona postguerra, això que us deia, perquè la novel·la se situa del 1953 fins al 1969. Molts d'aquells estrangers de la primera novel·la ja no hi són, han canviat moltes coses, hi ha hagut la guerra civil en l'enmig, hi ha hagut la primera llarguíssima postguerra, però tot i amb això, doncs, el fet és que continua havent-hi aquest fil de continuïtat, centrat sobretot en un sol personatge, que és l'Ernst Hauptzüttel. A propòsit d'això, també, a veure, una remarca que faig jo, molt personal, i és que la primera novel·la, La pensió d'Alemanys, tenia un títol que lliscava d'allò més bé. Les obres es comencen a llegir pels títols. Aquí, el títol d'aquesta segona novel·la, doncs, bé, jo no hi entro ni hi surto, però diria que no és precisament gaire comercial. I això ho dic des de l'òptica del Vicent Olmos, que és l'editor d'Afers, la mateixa editorial de Catarroja, que ja va editar la primera novel·la. No és gaire comercial i tampoc no sé fins a quin punt Ernst, que de fet és Erika, en aquest cas no s'ha de pronunciar Erika com fan els alemanys, sinó Erika, no deixa de ser, doncs, dos personatges que no es presten gaire a esdevenir epònims, allò que en retòrica se'n diu epònim, i és que a partir del protagonista d'una obra, el tal nom del protagonista acaba designant tota una realitat. L'Odissea, quan parlem de l'Odissea, és un típic epònim a partir de l'heroi de l'obra d'Homer, l'Odissea, Odisseus, Odissea. Aquí no dona de si gaire aquest títol, però bé, és la tria de l'autora i marca d'una altra manera això que us deia, la continuïtat pel que fa un dels personatges principals, que és aquest suís germanòfon, l'Ernst Hauptzüttel. Bé, dit tot això, encara també altres mèrits que concorren en aquesta novel·la i que trobàvem ja en la primera, oi? La novel·la és un gènere proteiforme. Proteiforme, a partir del déu grec Proteu, que era un déu que, a banda de diverses atribucions i qualitats, tenia sobretot la capacitat de transformar-se de múltiples i vàries maneres. Bé, aleshores, doncs, la novel·la podem dir que és un gènere proteiforme perquè hi cap tot. És un gènere amb perfecta i constant transformació. Però això no la fa més fàcil, sinó més difícil, perquè si comences a abocar coses de manera indiscriminada en una novel·la i aquest abocament no resulta en el fons coherent, acaba sent això un calaix de sastre i en definitiva un bunyol. Doncs no, aquí la novel·la, aquesta segona, és una novel·la on hi trobem gran quantitat de què? De coses que la fan proteiforme, canviant. Per exemple, hi trobem mencions de cançons, de moltes cançons. Algunes deuen ser desconegudes per la gent jove, d'altres, ja, en fi, ens poden evocar tota mena de records. Hi ha una menció a les muntanyes nevades, aquelles que cantaven els de la Oje, o a la cucaracha, jo no puede caminar. Hi ha també, no cal dir, mencions dels Beatles, de l'Antonio Machín, qui coneix entre la gent jove avui dia l'Antonio Machín, o el Georges Brassens,
etc. Referències musicals, d'aquestes que també ens susciten aquest ple de l'anagnosi. Ostres, caram, imagina't aquí cita la Françoise Hardy o l'Antonio Machín, etc. També tot de referències, en aquesta diversificació de referents a lectures, múltiples i vàries lectures. Lectures com ara el Kempis, l'imitació de Crist, o com ara un autor que llegia molt als anys 50 i 60, que era el Michel Quast, aquell del diari d'Anna Maria, el diari de Daniel, o també, per exemple, mencions a manuals de literatura de què ens havíem servit molts de nosaltres això als anys 60, el manual famós de don Guillermo Díaz Plaja. I tot això alternat amb referències a tota mena d'autors que sempre són citats de manera oportuna. No hi ha cap mena d'ostentació d'una erudició fàcil, sinó que són autors, molts dels quals hem llegit, si no tots, i que aleshores ens plau de trobar-los aquí citats oportunament i adequada. Thomas Mann, Lukács, Tolstoi, Sartre i així tantíssims i tantíssims d'altres. Ja trobem també, sempre en aquesta dimensió protiforme de la novel·la, de la bona novel·la, com és aquesta de la Montserrat Corretger, i trobem també unes quantes reflexions metaliteràries. És a dir, la novel·la també es presta a fer reflexió sobre la literatura, sobre el gènere novel·lístic. I talment com uns aforismes deixats caure, ens trobem reflexions interessants, oportunes, que no és que ens descobreixin cap nova realitat o dimensió, els que ja sabem de literatura, però que sí que ens plau de trobar formulades altre cop aquestes manifestacions metaliteràries. Per exemple, algunes poques, només algunes poques. Llegim aquí, a la novel·la de Corretger, els millors viatges es fan amb la ment. Els millors viatges es fan amb la ment. Que cadascú pensi pel seu compte, en fi, si per més que viatgin les maletes, aquestes, doncs, en fi, en treuen gaire profit. O, per exemple, escriure a través dels objectes, les situacions, no explicant directament el que tu sents. Això també és un dels punts nuclears de la literatura i això ens pot fer pensar en la famosa teorització d'Eliot sobre el correlat objectiu. La literatura no serveix per dir les coses tot directament, pam! La literatura és dir altrament. I d'aquí, doncs, que cal saber parlar a través dels objectes, les situacions, per dir coses que ens estem de dir directament, perquè si directament les diguéssim ja no faríem literatura, faríem un report, una estadística. O, per exemple, a propòsit també de la poesia necessita lectures lentes i trencades. Doncs sí, una obra de poesia no es llegeix com si fos una novel·la. Cal això, fer lectures lentes i trencades. O encara una altra, vàlida per tothom, tant pels que s'inicien en el coneixement, en la lectura de l'obra literària, com en els que ja tenen moltes hores de volada i de rodatge amb això de la literatura. El llegir dues vegades, cal llegir dues vegades. La primera per entendre l'obra i la segona per passar-s'ho bé. Doncs és exactament això. Agafem una obra literària i primer de tot mirar d'entendre-la. I de vegades la primeria, si més no, agafes obres literàries, no les entens, mare, això què diu? Però bé, fem una segona lectura. Així que ens hem esforçat a entendre-la, possiblement després vindrà doncs, el plaer, el passar-nos-ho bé perquè ens agrada molt o perquè ens rebenta molt, que també és una mena de gaudi estètic que pot derivar-se de la literatura. Tot això doncs, és el que anem anant trobant. I encara, a veure, hi ha aquí una aportació específica en aquesta segona novel·la, enmig de la continuïtat que representa en relació amb la primera, i és el fet que esdevé aquesta segona novel·la, això també que en literatura, en aquest cas s'acostuma a dir en alemany, que és un Bildungsroman. Bildungs és formació en alemany. Bildungsroman és la novel·la que, d'altra banda, la primera mostra significativa del gènere la va establir Goethe, el Wilhelm Meister,
oi? Una obra, per cert, traduïda al català ja fa molts anys a la Molo, aquella col·lecció verdeta, el Wilhelm Meister, doncs va iniciar aquest gènere, a la segona meitat del segle XVIII, i que després hem anat trobant en tot altres ocurrències. I és simplement la novel·la de formació de qui sigui el protagonista, sovint ja a partir de la seva adolescència. I de com una persona que sigui, a partir d'un moment donat, ja de la seva adolescència, primera joventut, va experimentant un procés de formació, d'ampliació dels coneixements i de les experiències vitals. Bé, doncs en aquest sentit, la segona novel·la aquesta de Corretger, doncs és, així he intitulat jo la ressenya que li dedico, mentoratge, de mentor, de qui fa de mentor, és a dir, qui inicia, qui fomenta aquesta Bildung, aquesta formació, mentoratge i iniciació a Reus i des de Reus. Perquè, i aquí hi ha l'especificitat aquesta de què us parlava en aquesta segona novel·la, aquest Ernst Haps-Little, aquest ja gran, molt més gran, ara aquí, en aquesta segona part, aquest corresponsal, germanòfon, persona de molta cultura, de molt de món i que n'ha viscut de verdes i de madures, doncs comença a fer de mentor, d'iniciador, de Bildner, de formador, de Erika, que és una noieta joveneta d'aquí Reus, però que aleshores comença a beneficiar-se d'aquesta tasca d'iniciació que en la vida en general du a terme aquest estranger establert a Reus ja des dels anys 20 i que continua fent la seva feina aquí als anys 50 i 60. I en aquest procés de formació és que la novel·la la fa cloure Montserrat Corretger en un episodi històric, remarcable, i que per a molts va servir d'iniciació, de Bildung, de formació, com va ser el famosíssim maig de 1968. I encara, en aquest sentit, hi ha un altre personatge inventat, que és aquest que s'inscriu en això que us deia de l'agnosi, un personatge francès no tan jovenet com l'Erika, i una mica més grandet, però que està del tot ja conscienciat políticament i que un pic Erika a París en aquell maig del 78 procedeix a acabar-la de conscienciar políticament i a prosseguir aquesta tasca iniciàtica que havia encetat ja aquí a Reus l'Ernst Haps-Little i que prossegueix aleshores això, en aquell context convuls i per tant raó significatiu com va ser el maig de 1968. Aleshores, dit tot això, i em torno a remetre també a l'observació que ha fet la presidenta, l'únic que podem fer ja, a banda de llegir-nos l'obra i passar-nos-ho bé i aprendre i totes aquestes coses que fan amb literatura, és esperançar i encoratjar la Montserrat Corretger que ens brindi una tercera novel·la, una trilogia, que aleshores, farien possible que Reus superés el dèficit de narrativa que ha tingut històricament. La presidenta citava un article del Miquel Bonet al País, jo no segueixo ni el personatge ni el diari aquest, em sembla molt bé que n'hagi parlat d'altra banda, però en aquest sentit allò que us diré és una cosa que ja esmentava en la presentació i la ressenya publicada als marges en el motiu de la seva primera novel·la, i és que el 2007 aquesta Santa Casa va publicar un conjunt d'articles, d'estudis, en un llibre intitulat Reus a la literatura, literatura de Reus, el 2007, editat pel Centre de Lectura. Bé, i hi havia un article del Pere Anguera que apuntava el següent: Reus ha estat literàriament una ciutat poc afortunada. Són pocs els escriptors i menys encara els novel·listes que l'han escollit com a escenari de les seves ficcions. Bé, Montserrat Corretger, amb aquestes seves dues novel·les, comença a posar remei en aquest dèficit i, a més, alhora ho fa des de la literatura, cosa que està molt bé. I en aquest sentit em remeto també a un altre personatge molt estimat, molt enyorat de part de tots nosaltres, igualment president del Centre de Lectura, com va ser el Pere Anguera en el seu moment, que és el Xavier Amorós, el qual, en un moment donat de la seva ingent obra, el Xavier Amorós deia el següent:
No en tenim prou amb els estudis històrics, per molta rellevància que hagin assolit. Necessitem també els literats, els novel·listes, que hagin ambientat aquí, a Reus, les seves peces. Els novel·listes acaben d'explicar l'ambient i el clima en què es van produir els esdeveniments i l'ambient i el clima en què ja va haver-hi personatges destacats. Doncs bé, en aquest sentit, l'obra de Montserrat Corretger, a través de la ficció, ajuda a pal·liar aquest dèficit i, a més, a estimular-nos a continuar coneixent el nostre benvolgut poble tanmateix de Reus des de la ficció i no únicament des de les estadístiques i els reports i la prosa més prosaica. Gràcies per la vostra atenció. Bona tarda, o bon dia, per dir-ho bé. Que se sent? Sí? Ho he fet bé. Moltes gràcies, Centre de Lectura, moltes gràcies, presidenta, per l'atenció de seguir aquesta tarda, una tarda tan lluminosa i tan bonica que fa mandra de tancar-se i de fer una presentació tan bonica com la que ens ha fet. Moltes gràcies a tots vosaltres, amics, persones que m'estimo i que m'estimen, si no, no serien aquí, que serien a la llum, també. I moltes gràcies, professor Morgades, que sempre ens ensenya tantes coses, tantes i tan ben dites. Per tant, passo a respondre alguna de les coses que ha comentat el professor Morgades i a dir alguna cosa. M'he fet una mica d'esquema per no oblidar-me de res, que evidentment després m'oblidaré de la meitat. En primer lloc, volia dir que jo no he pensat mai fer una segona part de La pensió d'Alemanys, però s'ha consagrat així aquesta novel·la. Les novel·les un pic tu les publiques, van soles. Doncs bé, jo no vaig pensar mai que fos la segona part. Són molt diferents aquestes novel·les, però sí, així es diu, així deu ser. En segon lloc, tampoc volia fer una novel·la de Reus, i també ha passat el mateix. Aleshores, sí, és evident que parteix de Reus, que es projecta des de Reus. Jo el que he volgut fer és una novel·la on un grup de persones, dos de les quals donen títol, el títol si quasi han de dir alguna cosa, al llibre, doncs apliquen una inquietud especial en el seu entorn i avui dia aquella inquietud d'ells és la nostra memòria. L'altre dia llegia una coseta del Raül Garrigues Ahit a la revista 14, que està molt bé, que deia que l'important és mirar les generacions anteriors quan escrivim i no pensar que allò important és només allò que ens passa a nosaltres dintre. La literatura actual tendeix molt a aquest testimoni interior, íntim, únic, personal, tancat i solipsista. A mi això em reca, perquè penso que tantes coses que hi ha per explicar fora de nosaltres no ens hem de tancar a pensar només en els nostres traumes. Ja s'ha generat fins i tot un títol per una determinada part d'aquesta literatura que és la novel·la del trauma, no? O la novel·la aquesta d'autoficció centrada en un mateix, en aquella confusió que ja s'ha comentat tantes vegades, de l'autor, el narrador i el personatge, aquella unió també proteica, que no sabem fins a quin punt és o no és. Bé, a mi tot això no m'interessava. A mi m'interessava explicar, donar fe de la memòria, d'una conscienciació històrica d'una gent, d'un creixement d'unes persones, d'un creixement en paral·lel, perquè Ernst creix a la seva etapa final de la vida i Erika creix a la primera, però creixen junts i la comunicació entre ambdós és una comunicació molt rica, que dona molts fruits i que penso que és la base, és el tramat de la novel·la, com ja ha comentat el professor Morgades. També volia dir que els personatges gairebé tots són reals. Fins i tot aquest personatge francès està basat en... No és exacte, perquè evidentment la fantasia i la imaginació ajuden i molt, però està basat en un personatge real. Però no és exactament així, ni era exactament així, però sí està basat en un personatge real. És a dir, hi ha una gran veritat en aquesta anava a dir pel·lícula, perquè pensava en el cinema verité de l'època, no? Del grup de França, de la Nouvelle Vague. Hi ha un punt d'això. És que vulguis que no, si vius amb consciència i vius fixant-te amb el que vius i vius esponjant-te amb el món que tens a l'entorn, creixes i et fas gran,
sense estar tot el dia mirant el mòbil, com fem ara. Per tant, creixes amb consciència. I a mi m'interessava explicar aquest creixement personal, aquest creixement d'aquesta Erika i aquesta bellesa que arriba amb aquesta lentitud i amb aquesta, diríem, serenitat enorme d'Ernst. Els pensaments de l'un i de l'altre són molt importants. Tots els fets exteriors passen pel pensament d'aquests personatges, si no tots gairebé. A la primera novel·la era coral, hi havia molts personatges, passaven moltes coses. Aquí apenas passa res. És una novel·la que narrativament és rica, però no perquè expliquin moltes coses externes, moviments, situacions, qüestions històriques molt rellevants, llevat del maig del 68. D'altra banda, perquè el franquisme és una espècie de pedra, de cosa de ciment, de paret de formigó que costa de travessar. Ja la travessem també la novel·la, de manera molt subreptícia, amb molta cura. Jo crec que la primera part és molt de Reus, que la segona és més suïssa i que la tercera és més francesa. I tot això sumat és un tot. És evident que els personatges s'ho miren des de Reus, i Reus és un centre, i a Reus es fan grans. I això és el que dona aquesta visió reusenca de la novel·la. També penso que l'activitat interna d'aquests personatges és la que porta el lector a imaginar, a entendre i a sentir-s'hi propers. Penso que això és bàsic. Per tant, sí, no hi ha activitat fora, és que n'hi ha molta dintre. Allò que ha explicat el professor del viatge, que es diu a la novel·la, també no és només el viatge mental, sinó també tots els sentiments, les sensacions, les percepcions són les que realment ens arrosseguen en aquesta novel·la, no els fets externs, que també els efectes d'aquests fets en els personatges. És a dir, l'altre dia el professor Jaume Aulet me la va presentar a Barcelona i em deia, sí, som tots col·legues, em deia, és que és una cosa molt estranya, perquè en aquesta novel·la no hi ha acció, però no és avorrida, com si diguéssim. Bé, flueix, sí, és així. Bueno, no sé, jo m'ho vaig passar molt bé fent una cosa que també hi ha fet al·lusió. Jo penso que ha fet al·lusió tot el que m'agrada més de la novel·la, que m'ha agradat més fer, i és la transformació dels personatges reals en personatges imaginaris. A mi això m'ha agradat moltíssim, perquè clar, tens la llibertat, perquè quan fas estudis no la tens aquesta llibertat. Has de dir exactament les situacions històriques, els fets i les creacions literàries com eren, i d'aquesta manera amb aquesta novel·la m'he pogut deixar anar. Les qüestions literàries són molt importants en aquesta novel·la. Hi ha la reflexió sobre la literatura, la metaliteratura, però també hi ha l'enlluernament per la literatura, amb tot d'obres de les quals es parla, algunes molt difícils, com els Espadats de marbre gràcies. O bé obres molt senzilles, com que sé jo, les obres de Moràvia, que apareixen en diversos moments. Bé, n'hi ha una de Moràvia teòrica que és molt difícil, Els indiferents, és la novel·la que amb ella l'enlluerna la noia. O també surt Pedrolo, perquè és el primer autor que ella llegeix lliurement i per tria personal, surt a la llibreria Gaudí, on ella va comprar-se els llibres. És a dir, hi ha tot un entramat que és el llibreter, no diré l'editor perquè no hi surt, però sí el lector, els lectors, que són ells, els comentaris crítics que fan aquests lectors i els llibres que trien, els llibres que la noia llegeix perquè li aconsella el senyor més gran, l'Ernst, que li fa de tutor de lectures. I com es fa gran amb els llibres? És els llibres que et fan gran, no les persones. Això li diu Ernst, però no li diu amb ella, li diu a una altra noia que coneix, perquè hi és molt proper a la seva feina. El lector té molta llibertat. Jo no moralitzo com a autora, el narrador no moralitza, el narrador es manté al marge, no especifica, no diu què ha de pensar el lector, no el porta de la mà, el lector és intel·ligent i el lector, com també ha insinuat el professor Morgades, el que fa és triar, dir, pensar i treure les seves conclusions. Cada lector traurà les seves, no seran totes iguals. Necessita lentitud de lectura i necessita reflexió, és veritat, perquè el text no és fàcil, en el sentit que et fa treballar, però una lectura que no fa treballar, que avorrida, no? A mi m'agrada que em facin treballar, que em facin pensar, que m'hagi d'imaginar moltes coses. I no és un llibre gris. Abans la directora, la presidenta, deia que és un llibre que, clar, la tapa gris... No, l'altre dia, això també ho deia el Bonet, és un llibre lluminós.
Per què? Perquè els personatges porten la llum dintre. La llum, si nosaltres ens hem d'assimilar i hem de fer una osmosi amb l'exterior, quina tristesa durant el franquisme. Amb companyes de curs amb les quals a Barcelona vam estar parlant molt, perquè moltes viuen allà, i tot això dèiem, no, és que nosaltres érem molt felices, i la llum la teníem dintre i ens sortia pels poros de la pell. Vam descobrir el món. Com el pot descobrir una persona d'ara amb tota la llibertat i la democràcia? Doncs sense democràcia nosaltres vam descobrir aquella llum perquè la teníem dintre. Que evidentment, si haguéssim tingut no una dictadura, sinó un altre règim de govern, hauríem pogut anar molt més enllà. Però ja hi vam anar molt. Vam llegir coses que estaven pràcticament prohibides. Apareixen dos amics que són vivents, tots dos, que van ensenyar a Erika a llegir, per exemple, Bertrand Russell, i tenen una conversa sobre Bertrand Russell. Clar, totes aquestes coses són sorprenents, però són veritat. O sigui, jo dono fe de moltes coses que són veritat. No totes exactament com s'expliquen. No és un llibre de memòries, no és un llibre autobiogràfic, és un llibre de creació, però, diríem, versions lliures de coses conegudes. Jo crec que és una novel·la en aquest sentit original i que, sobretot, el que m'interessa... Perdó, m'escanyo de parlar tan de pressa. Que el que vull és que quedi. És a dir, jo no vull fer l'obra de Sant Jordi, el pòdium de Sant Jordi, el pòdium. No m'interessa res de tot això. El que desitjo és que d'aquí 50 anys, que ja no hi serem ningú, bueno, potser algú encara hi serà, gent jove encara, però molts de nosaltres no hi serem, encara hi hagi algú que llegint aquesta novel·la entengui coses, es plantegi coses. Això és el que m'interessa més. No hi ha tòpics de postguerra, no hi ha tòpics de tristor, tampoc hi ha una apologia de l'alegria, visca l'alegria perquè som ignorants i som inconscients. No, res d'això. L'alegria ve de voler conèixer i de rebel·lar-se contra el que es veu. Home, si una persona va de Reus, és igual, Granollers, Terrassa, és igual, a París, i clar que nota la diferència, o si hagués anat de Madrid o de no sé on, també li hauria passat. Per tant, aquesta diferència és clarament, veure què passa allà és clarament formativa. I això és el que fa que aquella persona, aquella llum interior, progressi. És a dir, perquè pot comparar, perquè es qüestiona, perquè es pregunta. És a dir, no és la vida uniforme, tot som lliures, tots podem fer el que volem, som estupendos, som magnífics, ai, quina crisi tinc interna. Això és el que estem vivint ara, aquesta crisi interior feta del no-res, de l'avorriment i de la uniformitat. I la joventut, tots són iguals, van pentinats igual, tots iguals. Nosaltres hem de procurar que això no passi, hem de procurar que aquesta gent jove torni a remuntar. I bé, jo crec que en el llibre es donen algunes claus, si algú les vol seguir, i si no, doncs no passa res. Ja està, jo crec que ja he dit el que volia dir, hi ha moltes situacions, converses, és un llibre molt conversat, hi ha molts diàlegs, bàsicament és un llibre dialogat, també una mica potser en el punt del segle XVIII, jo dic ser molt racionalista, perquè és veritat que m'agrada molt el dibuix, les converses, aquesta conversa, potser l'antinovel·la que deia l'Ors, no? Que no és ben bé això, però bueno, una mica sí, no? O sigui, anar treballant a partir d'idees parlades, no tant de coses que passen i de grans traumes. No hi ha sentiments en aquesta novel·la? Sí, i tant, n'hi ha molts. Hi ha sentiments, hi ha emocions, perquè la vida és això. Jo crec que és un cant a la vida, que és un cant a la llum, i que explica una història del passat que per alguns és remota, per d'altres, per molts de nosaltres, viscuda, i que l'explica des de l'òptica del present d'aquell moment. Per això la novel·la és tot en present, perquè la situació és posar-se allà i dir què estava passant allà en aquell moment i dir-ho en present, perquè no es pot dir d'altra manera, allò de dir, hi havia una vegada... No, això ja és el conte de la vella, a mi no m'interessava fer això. Ja, i recordar, jo tinc molta memòria, i aquesta novel·la és un cant a la memòria, però no un cant nostàlgic, en absolut, ni anecdòtic, gens, sinó un cant al valor creatiu de la memòria, a la conscienciació que la memòria pot portar. I penso que en aquest sentit pot ser un llibre valuós per ajudar. Que no ho és? Doncs no passarà res. Sense aquest llibre també estava amb la mar de dir. Per tant, no passa res. Jo em penso que més o menys he dit les 4 coses que tenia pensades. El títol, sí, això del títol és molt divertit. A mi m'agradava aquest títol i vaig pensar, doncs em dono el gust de posar el títol que m'agrada. Que no li agrada a la gent, mala sort. La gent acaba dient Ernst i Erika, i ja està.
i és com es coneix aquesta novel·la. Però a mi aquestes dues inicials em suggerien molt, perquè aquestes dues inicials són el lligam. Saps allò que fan els enamorats als arbres? Doncs és allò, però és allò no d'uns enamorats, sinó de dues persones que estaven tan lligades, tan comunicades entre elles i aprenien tant una de l'altra, perquè Ernst aprèn molt de la noia, que evidentment aquí hi ha un lligam que, bueno, potser em va sortir sol. Jo vaig dir, per què no m'he de respectar una cosa que m'ha sortit? I l'editor, el Vicent Olmos, també em va dir, aquest l'hem de posar. Jo vaig dir, a mi m'agradaria molt. No cal que diguis res més, Montserrat. És mono, pobret, molt maco. Jo li dono moltes gràcies des d'aquí, no sé si mai veurà això, però jo li dono moltes gràcies perquè sense ell res d'això seria possible, allò que es diu, i és veritat, i és un editor excel·lent des de tots els punts de vista, amb aquella editorial que tots coneixem, que va passar aquest problema últimament d'aquesta riuada tan terrible, però que l'editorial va com un tro, i el felicito des d'aquí. També vull dir que la novel·la és molt literària, molt amorosa amb la literatura i sempre s'enamora d'algun autor. Amb aquesta novel·la, sense adonar-me'n, algú em va fer notar que l'autor del qual m'he enamorat i del qual es parla més és Thomas Mann. Què hi farem? Sí, teòricament i pràcticament. Se'n llegeix en fragments, se'n parla teòricament. A l'altra novel·la potser era més Zweig, no? No ho sé. Va sortir així. Jo no soc gran lectora de novel·la centroeuropea, això el professor Morgades, i traductor, però jo soc més de la novel·la francesa. Però, bueno, clar, em porta Ernst cap aquí i m'ha ensenyat molt així. Gràcies a això he après molt. Doncs ja està, em sembla que sí que ho he dit tot i si algú vol comentar, afegir, eliminar, esborrar, també es pot fer a vegades. Mira, jo volia fer un comentari des del punt de vista d'una lectora que no hi entén, diguéssim, només el que m'ha suggerit a mi, alguna cosa molt breu, que m'ha suggerit a mi el llibre, que no sé si pot tenir interès als altres, però sí que tinc ganes de dir. Entre totes les coses que m'ha portat el llibre, potser el que he connectat més ha estat amb la profunditat del llibre, que trobo que m'ha convidat a la reflexió. He anat entrant en el món interior dels personatges, de l'Ernst i de l'Erika, que són, sobretot l'Ernst, però l'Erika també, dos mons complexos i rics i potents intel·lectualment, i aquests mons íntims que l'autora penso que reflecteix o que mostra amb profunditat i també amb molta delicadesa, i això m'ha cridat molt l'atenció, són coses molt íntimes però sempre tractades amb molta delicadesa, tot això m'ha portat a reflexionar, doncs, entre altres coses, sobre la meva infància, adolescència i primera joventut, que vaig viure als Reus dels anys 50 i 60, i com li va passar a l'Erika, i m'he sentit i em sento molt identificat amb ella, amb l'Erika. I després també m'ha fet reflexionar sobre la darrera etapa de la vida. L'Ernst, amb els seus pensaments i amb les seves lectures, trobo que ajuda a plantejar-te aquesta etapa de la vida, sobretot amb serenor. Hi ha més coses. Bueno, això és una cosa molt senzilla que a mi m'ha suggerit el llibre. Hi ha moltes més coses, però a mi tot això m'ha impressionat. I vull dir que per mi és un llibre molt especial i molt enriquidor. Gràcies. Issa, que ho puc dir? Ho puc dir? Ho vulguis. Isabel i Montserrat van fundar una organització privada que es deia FECO i era una organització de dues persones per millorar el món. Això s'explica a la novel·la. I van fer un document amb unes lletres amb tinta blanca damunt d'una cartolina negra
i amb unes calcomanies i unes poesies escrites. Teníem un esperit gairebé maçó, no? No, és una broma. Però teníem un esperit molt, molt pur. I aquest esperit pur jo crec que no l'hem perdut mai, perquè ens continuem estimant, relacionant. La biòloga i filòsofa, que té un filòsof a casa de molt de pes. I per això també hi connecta tan bé. Isa, moltíssimes gràcies. A mi aquesta novel·la m'ha donat molta serenitat. Sí, per l'última etapa de la vida. Ernst està dintre meu, certament. Moltes gràcies. Fina. Sí, i surt també la novel·la. Li dèiem amb la meva germana, Neto. Sí, jo hi vaig viure 40 anys, més 41 anys amb aquest personatge. Per tant, el conec molt, sí. Neto, li dèiem. Sí. I ell deia Neti, que és... I llavors, entre el seu germà, entre Neto i el Yeti, que és el mite aquest, el gegant de la neu, van fabricar la paraula Neti i feien broma amb això. Són coses familiars. Alguna altra apreciació? Ja està? Ho deixem? Doncs ja està.